El Parc de Can Boixeres comptarà abans de finalitzar l'any amb un nou espai per a gossos a la zona a tocar amb el barri de Sant Feliu. Després del Correcant, situat al Parc de la Cabana, aquest serà el segon espai d'aquestes característiques que s'instal·la a l'Hospitalet. L'Ajuntament construirà al Parc de Can Boixeres un Correcant, un espai perquè els gossos puguin anar deslligats i fer l'exercici necessari per a dur a terme una vida saludable sense causar molèstia als veïns. Un espai que li volem diferenciar del típic pipicant. És evident que al Parc de Can Boixeres vam fer una ampliació del parc, vam ubicar més enllà de les zones comuns, de les zones verdes, dels espais per la gent gran, per als jocs infantils, també un pipicant per gossos, però també és evident que no és suficient i que els propietaris de mascotes el que volen també és tenir espais on el gos pugui córrer, pugui estar. L'àrea per a gossos a Can Boixeres tindrà una superfície de 1.000 metres quadrats. Les obres de construcció d'aquest nou espai començaran el mes d'octubre i està previst que es pugui obrir al públic el mes de novembre. Tot això ho estem treballant amb l'àrea metropolitana, que és qui gestiona el manteniment del parc, i la idea és que durant el mes d'octubre-novembre es puguin fer tot el vallat i l'acondicionament de l'espai interior i que al novembre mateix ja es pugui posar en servei. La nova zona de gossos es construirà a la part superior del parc a tocar amb el barri de Sant Feliu.